Aquí tenim dos casos. Un ja en sentència, encara que es presentaran recursos, i l'altre en tràmit de que sigui analitzat. En sentència, el Tribunal Suprem condemna la mesa del Parlament d'Euskadi per no haver dissolt socialista Barçaleac. El grup parlamentari. El grup parlamentari concretament, però és aquí era el president, el senyor Tutxa, i els dos vicepresidents, Conchi Bilbao i Gorka Kenner. I en mesura, no sé si goso dir-ne preventiva, avui o demà vostès, en el Consell General del Poder Judicial, es trobaran, encara que no consti a l'ordre del dia, amb el fet d'analitzar si la manifestació convocada per forces polítiques basques dissabte en contra d'aquesta resolució judicial és constitutiva no sé de què, perquè el Consell no pot dir que sigui constitutiva de delicte, suposo, no? No pot dir-ho, però ha dit tantes coses en aquests 6 anys que... Com és que, amb els problemes que té la justícia, el Consell General del Poder Judicial, com és que dedica una part d'una reunió a analitzar si el Lehendakari va fer bé o no va fer bé, o el PNB o les forces polítiques basques, a organitzar una manifestació per dir que no estan d'acord que condemnin a qui era el president del Parlament? No tenen res més a fer, vostè, que analitzar... Dic com a Consell General del Poder Judicial, que analitzar manifestacions estrictament polítiques, encara que siguin de crítica als jutges. O és que surt aquí l'interès de gremi i la defensa, vaja, corporativa, de dir, escolta, la justícia no es pot tocar i, a més, què s'han cregut aquests de sortir a fer una manifestació contra una sentència? Què passa? No, d'acord, no, pitjor encara, és a dir, no és en defensa d'interessos corporatius judicials, és en defensa de la línia política del Partit Popular, que és el que té la majoria del Consell del Poder Judicial. Pensi que aquesta és l'hora en la qual tot això ho sabem per la premsa. És a dir, els membres del Consejo majoria que han declarat que volen portar o bé avui a la comissió permanent o bé demà al plenari una proposta per refusar la manifestació, aquesta és l'hora que ni ens han posat en contacte amb els altres membres, ni han enviat cap mena d'esborrany de document, ni res de res, ho sabem per la premsa. Per tant, ja veurem si en el dia d'avui els que hi són a la permanent o en el dia de demà en el plenari efectivament porten una proposta d'aquesta mena o no, fora de l'ordre del dia, per altra banda. Però independentment que sigui fora de l'ordre del dia, això ja se sap que si hi ha quòrum suficient i es diu... No, és que necessita unanimitat. És a dir, no es pot portar assumptes si no estem tots d'acord. D'acord, però més enllà d'aquest matís, la pregunta meva continua sent la mateixa. El Consell General del Poder Judicial pot decidir el que vulgui, pot parlar del que vulgui, només faltaria, però ha de dedicar el seu esforç a criticar una manifestació? Jo diria que no, i defenso que no. I de fet, l'altra vegada en què això també es va fer, quan es va fer l'altra manifestació, també vaig votar en contra de que això s'hi fes, justament perquè la funció del Consell General del Poder Judicial no són la d'entrar en el debat polític concret, amb partits polítics concrets, que són plenament lliures, igual que els ciutadans, de criticar i manifestar-se contra qualsevol decisió, qualsevol poder públic, entre elles dels propis jutges i tribunals. Ho dic perquè una mica la sensació que, com a observador, no sé, tinc darrerament, és que percebo com si hi hagués un sector de la judicatura que hagués assumit que ells manen per damunt de tot i de tothom en aquest país, que ells són el poder intocable i que el que ells decideixin és irrevocable. De vegades es veu això. De vegades es nota això. I sap què passa? Que com que aquestes, ja que vostè parlava de consultes populars i de referèndums, per tant de participació ciutadana, com que aquestes persones no han passat mai per les urnes, com a votants sí, com a votables no. Llavors dius, escolti, però no havíem quedat que això era una democràcia. No havíem quedat que, a més, la democràcia sobretot es fonamenta en la separació de poders. Per què els jutges manen més que tot el poder que puguin tenir els elegits per les urnes? Especialment el problema és quan, diguem-ne, que van més enllà d'allò que les normes, els jutges han d'aplicar les normes que aprova el Parlament espanyol, el Parlament català. I, per tant, i els altres parlaments, evidentment, més les normes europees, etc. Per tant, aquí el problema, per exemple, en aquest cas que hem vist, del cas del president del Parlament Basc o del propi Lehendakari, el problema és quan tu tens una norma, com el Codi Penal, el que diu que davant de quan l'acusació particular o la Fiscalia demana l'arxiu, el jutge l'acordarà. I al davant d'això, quan la demanda és dirigida a la querella contra Emilio Botín, el Suprem entén que, com que no hi ha acusació popular, queda arxiu. Acusació privada ni acusació de la Fiscalia, sinó només popular, que llavors queda arxivat el cas. I en canvi, 15 dies més tard, quan estem parlant del president del Parlament Basc i de la Mesa, la doctrina que fa és la contrària. Encara no ha publicat la sentència, simplement ha dit quin és el veredicte, però amb una doctrina absolutament contrària.
Quan l'article de la llei no distingeix entre uns casos i els altres. Aleshores, moltes vegades el problema és que els jutges, especialment el Tribunal Suprem, s'hi atribueix una facultat interpretativa que, al meu entendre, està més enllà del que les normes diuen. Especialment és greu quan, per altra banda, en la premsa cada dia surt la previsió de dir això votarà a favor tal i tal i tal, perquè van ser proposats pel Partit Popular, i votaran en contra tal i tal, perquè van ser proposats pel Partit Socialista. I encerten. Aquí anava a dir, però el problema no és que la premsa ho digui que passarà, el problema és que després tots reaccionen exactament com havia advertit la premsa. Sí. Clar, resultat d'això... O sigui, que és que no hi ha cap d'ells, o cap de vostès, que fins i tot vulgui tenir un dia una mostra d'astúcia com per dir, mira, ara me'ls rifaré, votaré el contrari del que diu la premsa que votaré, no, ni això, o sigui, se'ls ha adjudicat un paper i vostès l'assumeixen i l'executen. Jo en aquest sentit ho tinc més fàcil per una raó, perquè com que sóc un grup unipersonal, doncs evidentment no hi ha un problema d'aquestos de votar en bloc, en quant que tots els del PP en un sentit, tots els del PSOE en un altre, perquè simplement és unipersonal i per tant aquest problema no es planteja. Però el problema no és el Consell del Poder Judicial, el problema és que això passi al Tribunal Suprem, passi a l'Audiència Nacional o passi al Tribunal Superior de Justícia del País Basc. Ahí és on està l'autèntic problema, perquè el resultat ja és que internacionalment està produït el descrèdit de la justícia espanyola en quant a la seva imparcialitat i independència. Aquí volia anar per acabar, senyor López Tena. La justícia espanyola està malalta? La justícia espanyola està malalta en el cap, una mica com els peixos. En els assumptes ordinaris de cada dia, dels jutges de cada dia, no. Té els problemes de mal funcionament, de tardança, de mala organització, etc. Ara, en els CAPs, en el Suprem, Audiència Nacional, TSJ del País Basc, ahir sí que són fenòmens preocupants de manca d'imparcialitat o de manca d'independència. I això com s'ha de resoldre? S'hauria de resoldre aplicant el que el propi Suprem darrerament diu, i és fer transparents els nomenaments d'aquelles persones que són, no ens oblidem, que no només és que no han passat per les urnes, sinó que ni tan sols han acreditat uns mèrits objectivables per a ser nomenats per aquesta mena de càrrecs, sinó que són designats amb un procés completament opac pel Consell del Poder Judicial i molt per repartiment de cromos, com es fan aquestes coses en aquesta democràcia. Però el repartiment de cromos es fa tot arreu, i per tot. No ben bé, no ben bé. El repartiment de cromos no és com funciona això als països nòrdics o a Austràlia... No, em refereixo a Catalunya i a Espanya. Però haurien de superar això. Si altres països... En els paràmetres internacionals, Espanya surt en la imparcialitat com que és el 46 del món i en independència el 64. Doncs n'hi ha molt per aprendre i per córrer d'aquells que estan en el primer lloc del rànquing. Per descomptat, però fixis el que acaba de passar a Catalunya. Fixis el que acaba de passar a Catalunya, i no ho dic ara perquè afecti aquesta casa, però pel cas és igual, ho sap tothom, i és profecia, com deia el poeta, no? Fan una llei nova per superar això i acaben aplicant els mateixos paràmetres que la llei antiga. Per tant, dius, escolti, per què hem perdut el temps fent una llei nova si vostès no han canviat el xip? Si a més fan frau de llei a l'hora d'aplicar-la? Per això nosaltres tornem a consultes populars per via de referèndum. La proposta és justament la de dir que no es faci una llei per a que en la pràctica no canviï res. Que es faci una llei perquè en la pràctica això porti algun resultat. Ara, ens hem de resignar a això, ens hem de resignar al repartiment de cromos, al paper exclusiu dels partits i a que tot sigui d'aquesta manera. Crec que tenim... Si altres països ho han pogut fer, perquè nosaltres no. Senyor López Tena, gràcies per tornar al programa i molta sort. Bon dia, bona hora. Gràcies a vostès, senyor Cunill.